L'activitat econòmica en Catarroja continua el seu creixement amb la tramitació d'un 2,63% més d'expedients urbanístics. L'any 2019 que acaba de finalitzar ha encadenat un nou exercici de creixement econòmic a Catarroja. Així, enguany ha tingut un increment del 2,63% respecte al 2018 en l'atorgament de llicències municipals, entre les quals es troben les autoritzacions per a obres i les de les diferents activitats econòmiques. L'aposta per uns barris més transitables i la millora dels equipaments urbans han protagonitzat els últims 4 anys de pujada en la tramitació d'expedients urbanístics. Aquesta recuperació de l'activitat comercial i industrial i en la rehabilitació dels barris s'ha confirmat aquest 2019 amb la tramitació de 1.054 expedients, xifres que se situen en guarismes superiors abans de la crisi econòmica. En concret, estaríem parlant que s'han tramitat 231 expedients d'activitats, principalment informes de compatibilitat i comunicacions d'activitats innocues. Pel que fa a les obres, s'han concedit 386 llicències, 327 d'obres menors i declaracions responsables i 59 per a obres majors, principalment per a rehabilitacions d'habitatges.